ara que el braç potent de les fúries aterra la ciutat d'ideals que volien bastir. Entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns. La terra no sabrà mai mentir entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parle. Ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura en què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa, més llunyana, més lliure, un altre n'hi ha pot ser que ens envia per sobre d'aquest temps presoner batecs d'aire i de fe la d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa el peu dels pelegrins.